Habla desactivada. Hola, què tal, família? Avui, després d'una setmana de silenci, us vaig dir que la setmana aquesta que estem us faria vídeos amb cançons meves i no ho he fet. I no ho faré. I no ho faré perquè ho faré la setmana que ve, perquè avui, mirant, repassant el meu canal de YouTube, els vídeos que tinc, me n'he adonat que hi ha una cançó que falta, que representa per a mi moltes coses. Bones, principalment. És una cançó del meu amic Litus, que es diu Temps de Canvis, que aquesta és d'aquelles que ja us havia gravat en algun vídeo i que ja havia... Quan no els penjava aquí, que us els enviava als mòbils. Però vull que la meva versió estigui penjada al canal de YouTube meu i és la meva versió del Temps de Canvis i fa això. Avui farem un passeig per totes aquelles cançons que van venir i d'altres que vindran i que ja no podràs compartir amb mi ni cantar amb mi com abans. Ho fan temps de canvis, deia el vent. Avui ajagut en el balcó un vespre més, mirant com el temps, com sempre, va perdent el temps. Mai no n'aprendrà, però què li vols dir, pobre temps? És un temps de canvis, però no hem de tenir por. És un temps de canvis que en porta de millors. És un temps de canvis, de mirar-se a l'esquena i comptar una a una les ferides d'aquests anys. És un temps de canvis. Avui ens trencarem el cap pensant que ho podríem haver fet molt millor. Tot allò que vam fer tan bé com vam poder, però sé que sabràs apreciar la meva bona voluntat. És un temps de canvis, però no hem de tenir por. És un temps de canvis que en porta de millors. És un temps de canvis, de mirar-se a l'esquena i comptar una a una les ferides d'aquests anys. És un temps de canvis. Per tu i jo, per tots dos, per tothom. És un temps de canvis. És un temps de canvis. Bufen temps de canvis per tots dos. Si no hi sou i us hi subscriviu, espero que sigueu molt feliços. Aquest és el meu desig, però el que ho serà sóc jo, que si us subscriu al meu canal seré molt feliç. Una forta abraçada. Una forta abraçada. Perdoneu pel rotet clandestí. Una forta abraçada i fins a sempre. Per cert, si en aquest vídeo no m'heu vist bé, digueu-m'ho, perquè he estrenat un nou suport per l'iPad que m'ha regalat una molt bona amiga, qui estimo molt, que ahir me'l va regalar,
i li dono les gràcies des d'aquí, i si no m'heu vist bé, m'ho dieu que intentaré fer-ho millor la propera vegada. Moltes gràcies. Habla activat. 5. Detener